Hola, doncs moltes gràcies a l'Euroregió, gràcies a en Joao Lobo, que és el cap visible per nosaltres de l'Euroregió, gràcies a l'Àlex Navarro, perquè és el que ens ha fet descobrir l'Euroregió. Jo volia començar per un vídeo. Llavors, diguem que jo el 2016 vaig estar aquí com a espectador, diguem-ne, com a oient, doncs precisament amb una sessió per explicar l'Euroregió, i hi havia la Carme Sais del Bòlit, de Girona, que va fer una mica el que hauria de fer jo avui, segurament no ho faré tan bé, però de posar una mica peus a terra, diguem-ne, no? Per saber una mica, per veure un cas que ens vam presentar i vam obtenir la subvenció de l'Euroregió. Us explico una mica com funciona tot això. Aviam, això és el Reacciona, és una activitat que realitzem a instituts, normalment són joves de tercer, quart d'ESO, i és una activitat que funciona de la manera següent. Nosaltres prèviament contactem amb ONGs, que són entitats de cooperació, solidaritat o desenvolupament sostenible o d'igualtat de gènere, etc., que els expliquem si volen participar en el projecte. I llavors, amb la llista d'entitats que volen participar, les presentem a l'aula i expliquem una mica com funciona cada una d'aquestes entitats als alumnes. I aquests alumnes el que diuen és, doncs va, doncs volem treballar amb aquesta entitat, en trien una. I llavors l'entitat ve a l'aula i explica de viva veu, passa comanda d'una obra audiovisual per les seves necessitats de comunicació o de sensibilització o de presentació com a entitat, etc. És a dir, que l'entitat passa comanda d'un vídeo. I llavors el que fem nosaltres és possibilitar que aquests alumnes doncs, escriguin el guió, facin el rodatge i el muntatge d'aquesta obra audiovisual. No? És a dir, que és una activitat bueno, que cobreix diversos àmbits, però bàsicament és el que es diu pedagògicament d'aprenentatge i servei. És a dir, que hi ha la part d'aprenentatge, per una banda, aprenentatge sobre la realitat de les entitats, de les ONGs, aprenentatge sobre les eines audiovisuals, i sobretot però va encaminat cap a un servei per a les entitats, és a dir, que sigui realment un servei que després doncs, les entitats fan servir aquests vídeos per al seu funcionament real. No? Això doncs, per nosaltres és molt, molt important perquè el que fa és permetre doncs, als instituts d'obrir-se socialment, no? D'obrir i de dir doncs, mira, doncs, no estem en una bombolla sinó que realment estem actuant socialment i això doncs, és molt motivador per tothom, pels alumnes els primers, evidentment. No? Què passa? Passa que fa estona que estic amb la mateixa foto. Bueno, i llavors diguem que Què passa amb això? I és que sempre, doncs, com totes les entitats que realitzen tot tipus d'activitats,
doncs necessitem recursos econòmics. Aquest va ser el nostre primer motor per dir, home, doncs anem a veure, anem a escoltar aquesta sessió de l'Euroregió, a veure què ens tenen a dir. Volíem, evidentment, donar continuïtat a l'activitat i, sobretot, una cosa molt important per nosaltres és que l'activitat sigui gratuïta pels instituts, és a dir, que no suposi cap cost, que ja prou escanyats van. I de fet també, bueno, el fet d'anar fora, dius, doncs anem a fer un projecte d'Euroregió, doncs amb les tres regions, dius, val, ens agrada la idea, perquè en principi ens sembla superbé, però clar, hi ha una dificultat, perquè dius, com ho fas això, no? Què fas? Busques, com els busques aquests socis, no? I per això, doncs, el que vam fer va ser directament parlar amb l'Euroregió, amb en Joao, i va ser en Joao qui ens va directament dir, doncs mira, doncs a Occitània, doncs, que abans no es deia Occitània, a Occitània doncs, podeu parlar amb la Cinemathèque de Toulouse, a Mallorca podeu parlar amb Momworks, i va ser pleno al bingo. Vull dir, va ser realment, doncs, potser hi ha una part de sort, però penso que també és una feina que l'Euroregió fa molt bé, perquè coneix el territori cultural de totes aquestes entitats i realment diu, ah, per aquest projecte, doncs aquest, per aquest altre, és a dir, que jo us recomano que si teniu dificultats en trobar socis, doncs passeu per ells, perquè a nosaltres, en tot cas, va ser impressionant, vam quedar amb ells, els vam anar a veure, bé, primer per mail, per Skype, després ens vam veure físicament i la cosa va anar superbé, i tothom estava molt interessat, tothom tenia el seu interès en participar. A Mallorca, doncs, treballava en temes de pedagogia i treballava en temes d'audiovisual, i això ho conjuntava. A la Cinemathèque, bé, tenen molta experiència pedagògica en l'audiovisual, però una particularitat que els interessava molt era que sempre els instituts, els alumnes, van a la Cinemathèque, i en aquest cas era l'inrevés, era la Cinemathèque que proposava una activitat als instituts, i això, estaven molt interessats i van dir, doncs vinga, som-hi. Que per cert, diguem que és un cas, no sé si és molt normal, però diguem que el soci, com es diu, el prioritari, no? el líder, doncs som nosaltres, Taller de Cinema, i en canvi els socis, la Cinemathèque, que està com a soci adscrit, diguem-ne, doncs és molt més gran que nosaltres, no? Però bé, no és cap problema, tot ha anat molt bé, i inclús al revés, doncs ens han donat molta informació i ens han ajudat moltíssim, perquè de fet ja havien participat amb altres subvencions de l'Euroregió. Què anava a dir? Si teniu preguntes o per concretar coses de com fer-ho o com ho heu fet o tal, doncs endavant, eh? Jo em talleu i som-hi, eh? Què més us puc dir? Bé, el tema de, potser ja concretant encara més, el tema del projecte, no? Descriure el projecte. Bé, això són fotos dels rodatges, que sempre és el més espectacular, les presentacions finals. Llavors el que fem és que doncs en totes les tres regions es fan reacciones en diferents instituts, i es fa un final de curs en què es passen totes les obres que han realitzat a les tres regions, es passen en cada una de les regions. Es fan tres presentacions conjuntes, no? I també hi ha una, a la pàgina web, hi ha un blog en què cada institut, cada classe, doncs fa un seguiment de com per on van, a l'estat d'avançament del projecte, i així és una manera de compartir també entre tots com anem avançant, no? Què més? L'any passat el van fer el CCCB, aquest any segurament no farem el Cosmo Caixa, la presentació d'aquí, que se'ns ha quedat petit. Això anava a dir, el que volia ensenyar-vos era el projecte, que el formulari que vam presentar nosaltres, doncs, per l'Euroregió. Diguem que no és difícil d'omplir, però sí que té la seva dificultat, sovint demanant coses, doncs, que
et demanen coses que ja saps, no? D'altres vegades demanen coses doncs, que t'has de realment plantejar ben bé el teu projecte i conceptualitzar coses que a vegades no havies conceptualitzat. No? A vegades són qualitats que tenen que té el teu projecte que a l'hora d'escriure o posar-ho per escrit doncs és més fàcil de sortir i per tu mateix ho acabes entenent millor. No? No deixen molt espai, normalment et quedes curt, 300 paraules per exemple, descripció del projecte, no és gaire, però està bé perquè ajuda a sintetitzar i llavors resultats esperats, etc. Gaire innovador, ja veieu que no és molt llarg el calendari, però sí que el que passava és que com que hi havia coses que no podíem ficar-ho per aquest esforç de síntesis, el que havíem fet, que també crec que és molt important, és un dossier paral·lel, és a dir, que fèiem amb tot el que no podíem perquè creiem que no era realment l'essència potser, doncs vam fer un dossier en paral·lel en què anàvem ficant totes les coses que ens deixàvem i que no podia entrar dins del formulari. No? I això crec que també és molt important, a més és un document que no és tan fred com el formulari, que el pots personalitzar, li pots donar el caràcter una mica que té la teva activitat, i pots posar fotos, etc. No? I això crec que ajuda molt a visualitzar el projecte. No? Etc. Més coses. El projecte que vam presentar nosaltres, bé, si heu de vigilar també, es demana evidentment que sigui en francès i en català o castellà, doncs això també ho heu de preveure perquè ho heu de preveure de la traducció. Nosaltres teníem l'avantatge de que dins de l'equip doncs, tenim gent francòfona i per tant en aquest sentit no vam tenir problemes, però sí que és algo que heu de tenir en compte, no? Que s'ha d'entregar en francès i en català o francès i castellà. El nostre projecte doncs, era doncs, amb aquestes tres parts, amb la Cinematec, Momworks i nosaltres, i era bastant equilibrat, és a dir, que totes les tres parts doncs, rebien la mateixa quantitat i havien de portar gairebé el mateix. Simplement que en el funcionament després de l'activitat, la part de Mallorca, Momworks, va tenir dificultats a trobar el 100% del 40%, diguem que ens van subvencionar diguem, el 60%, el 40% restant ho havíem de posar les entitats, i Mallorca va tenir dificultats a trobar la seva part, completament la seva part. No? Però simplement el que vam fer va ser, entre nosaltres i la Cinematec, posar la part que Mallorca no havia pogut trobar. És a dir, que ens vam posar d'acord i vam trobar els recursos nosaltres per la seva part. Una part dels seus recursos, el gruix sí que el tenien. No? Però sí que pot ser doncs, que hi hagin socis que no tinguin la capacitat econòmica suficient com per... Això ho heu de vigilar també, evidentment. No? Però bueno, amb bona voluntat doncs, ens anem acabat en sortint. També el tema de la reformulació del projecte, és a dir, que a nosaltres ens va passar doncs, que crec que vam demanar 40 i pico mil euros de subvenció i crec que ens en van donar 40.000, és a dir, que després vam haver de reformular el projecte per adaptar-ho a aquesta nova quantitat. És a dir, això també ho hauríeu de preveure, de que el projecte l'haureu possiblement podria ser que si... tot i que us donin la subvenció, no sigui per la xifra que havíeu previst i per tant haureu de redimensionar el projecte per adequar-ho. Llavors tornem a presentar el projecte amb aquest nou pressupost i normalment doncs, nosaltres no vam tenir més problemes. Què més? Què més? Bé, final, i res més, simplement per nosaltres una valoració molt positiva de tota l'activitat i com ha anat i la nostra participació dins del grup i dins de la subvenció d'Euroregió. Això ens permet doncs, donar efectivament continuïtat a les activitats, fer aquest salt doncs, que deia algú abans no, de sortir de la teva bombolla, que això és molt important, no? Perquè sense l'Euroregió doncs, potser sí que no hauríem tingut ganes però no sabríem com fer-ho, no? I és una mica l'empenta que et fa sortir i una empenta molt important perquè doncs, ara doncs, el que volem és ampliar aquests socis i presentar-nos doncs, a l'Europa Creativa
I aprofitant també de l'experiència de socis més potents com la Cinemateca, que ens ajuden i que ens ajuden a trobar altres socis, etc., no? I a guiar-nos també. És a dir, que és una col·laboració al final el que hem aconseguit, no? I això, no? Que diguem que l'ajut de Cultura d'Euroregió, doncs ens, a part de donar-nos aquesta força econòmica, crec que és molt important, no? Que ens dona ens ha donat com una mena de responsabilitat. Ens ha dit: "Ostres, ens han fet confiança en aquest projecte, doncs ens ha com encara donat més força moral, diguem, per tirar les coses endavant i poder continuar i créixer." I crec que això és tot. Jaume, moltes gràcies per la teva generositat. Jo voldria afegir, si em permets, que el Jaume i el seu projecte estan en aquell stage, en aquell estat que fa uns anys vam trobar el projecte del Bòlit, i el Joao concebirà. És a dir, que donant-li el primer pas d'anar a Euroregió es planta la llavor que tu acabes de dir, hòstia, que ens ha donat aquesta, en aquest camí que us anomenava d'internacionalitzar-te i entrar en un camí estructural amb els partners. I això tu et sents, i ho estàs dient com content, perquè dius: "Hosti, del que tenia, que ja n'estava content, gràcies a Euroregió, que va ser crucial l'ajuda del Joao, em trobo en aquest i en aquest, ara m'hi trobo més còmode amb aquests dinerons." Això és el que es busca, plantar la llavor en projectes que després realment estructurin i que realment després tu creixis i, per què no, d'aquí 2 anys, 3 anys, tinguis una Europa creativa amb un quart soci, amb un tercer soci, que no sigui, perquè clar, Balears i Catalunya compten com a Espanya per Europa, que sigui, pues, Katowice, o que sigui Île-de-France, no, perquè ja tens Occitània, però podia ser, jo què sé, Bolònia, etc. De fet, hem contactat amb una entitat de Tunísia, que sí, aquest any entra dintre dels ajuts. Tunísia, alerta, no vull pixelar més, però Tunísia és país de veïnatge i té acords amb Finestra Petita dintre Europa Creativa. Ara no vull entrar en detalls, però... Sí. A nivell de concreció, el resultat és un audiovisual, és a dir, un producte fet aquí, un altre en un altre espai, és a dir, no és un únic projecte, sóc molt novato, disculpeu. No fa res. Un únic projecte, diguéssim, compartit, o es tracta d'un projecte treballat en col·laboració, però un aquí, un altre allà i un aquí és. Sí, són diferents projectes que es fan en les tres regions, però que tots conceptualment, doncs, estan casats, no? I tothom és conscient de què fa l'altre i hi ha un partage, no? Una interrelació, perquè doncs els formadors, doncs, d'aquí anem a Toulouse a ajudar-los, els de Toulouse van a Mallorca, és a dir, que hi ha una interrelació entre tots les tres regions, i el resultat final són diferents productes audiovisuals per diferents ONGs del territori de l'Euromediterrània, diguem-ne, no? Moltes gràcies.